M'encanta perquè anem a parlar d'ODS, anem a parlar de Pet Friendlies, la secció favorita de les meves gates, de la Maralla i de l'Oreo, que quan els he dit que avui parlarien d'aquests amics dels animals, d'aquests amics de les mascotes, estaran a casa amb les orelles així ben posades al transistor. Amb doncs, qui parlarem avui, ODS? Sí, doncs no les farem esperar més, i és que avui fem una parada en una iniciativa que va arrencar tot just el dimarts i que s'omplin els comerços i els edificis de Torredembarra d'animals de companyia, i és aquest Torredembarra Pet Friendly que fa accessible l'entrada als animals. Per parlar-ne tenim ja els estudis d'Ona la Torre, la regidora de Benestar Animal, l'Angie Muñoz, i a la qual saludem. Molt bona tarda, senyora Muñoz. Bona tarda i moltes gràcies per aquesta sintonia tan encertada per l'ocasió. Ens ho passem molt bé també aquí, Carrer Major, escollint les cançons. Expliqui'm, regidora, com va sorgir aquesta iniciativa? Bueno, aquesta iniciativa, primerament, és perquè existeix una gran demanda sobre aquest tema des de fa molt de temps al nostre municipi. Igualment, les persones que som animalistes hem d'aprofitar la sensibilitat regnant actual envers els animals de companyia, perquè bueno, no sempre tenim oportunitat de donar veu a aquells que no la tenen. No? Llavors, bueno, en si és que el tema, la qüestió està en que els posseïdors d'animals de companyia els integrem al nostre nucli familiar com un mes i, per tant, volem fer vida amb els nostres peluts i les nostres peludes també fora de casa. I bueno, l'objectiu en si doncs, és normalitzar la presència dels animals de companyia en entorns on fins ara estava restringida. No? I els comerços ha tingut una molt bona acollida, la veritat. Creuen que és una iniciativa que els permetrà fidelitzar un tipus de client que fins ara potser es quedava a casa o marxava fora, a llocs on sí se'ls hi permetia l'accés. I vam creure des de l'Ajuntament que per demostrar que som sensibles, empàtics i empàtiques i amables, no? Com dèiem l'altre dia a la presentació, doncs primer de tot hem de donar exemple des del propi consistori. I també això ha sigut el propi consistori, no? Amb una vintena d'edificis municipals, 35 establiments. Déu-n'hi-do també, jo crec que és important, no? Aquest reconeixement, no? Que potser hi ha molts espais que ja eren sensibles, no? O donats a ser pet-friendly i ara amb aquesta designació, no? amb aquest enganxina, doncs ja es farà visible a tota la gent que pot entrar tranquil·lament amb els seus animals de companyia. Sí, exacte. Nosaltres ara, aquesta setmana vinent, farem el repartiment de tots els adhesius per tots els comerços, i els operaris també mediambientals faran el propi amb els edificis municipals, l'Ajuntament, la policia local, la casona de turisme, el patronat Antoni Roig. Important també no destacar els patis de les llars d'infants i les escoles, i una de les grans demandes que teníem era l'espai que envolta la zona esportiva, les grades del camp de futbol, el pavelló, no? Sí que està prohibit, que això sí que volia fer una miqueta d'incís, en el cementiri, en les pistes del camp de futbol, de la gespa, vaja, les piscines, sobretot, perquè a més la llei no ens ho permet, i a l'interior dels centres escolars. Però destacar que si esdevenen col·legis electorals, doncs durant aquella jornada sí que s'hi podran passar. I bueno, com deies, doncs hi ha espais, no?, que ja eren sensibles amb aquest tema. A nivell municipal tenim la biblioteca, que és on vam decidir fer la presentació d'aquest projecte, perquè ja portaven molt de temps deixant passar els animalons. A banda, doncs, ells ja tenien una secció de flora i fauna i feia ja una temporadeta, doncs, que havien separat aquells llibres que eren més de temàtica de les mascotes i han fet una secció especial. I, bueno, doncs, mitjanament aquesta és una mica el que seria un repàs d'aquells edificis municipals on s'hi pot passar. Sí, i també voldria fer incís també de la regidora Muñoz, i és que Ona la Torre, no? La ràdio també és pet friendly, ho acabo de veure. Jo acabo de veure que la ràdio és pet friendly. No sé si l'Anna Plaza, li preguntarem a la reunió de després, si sí, Anna Plaza també pot portar el seu animal de companyia també a treballar amb ella.
Us vull comentar una cosa. Aquí on a la Torre hi ha un programa que a mi em va fer molta gràcia perquè me van passar la foto pràcticament in situ. Hi ha un programa que es diu No som ningú, que va penjar una història a Instagram amb el primer locutor caní de la història de la ràdio a la Torre. I jo diria que més enllà, també. Ui, no, aquí a la Selva ja tenim un locutor caní. Sí? Vam tenir un locutor caní, sí. Vaja, i teniu també, perquè a mi m'ha sorprès, he entrat aquesta tarda aquí als estudis i el primer que m'he trobat és un abreurador i una joguina. O sigui que molt contenta, també. Estem parlant llavors. Hola, Raquel. Hola, Raquel. O sigui, hola, Anna, cert. Qualsevol persona que vulgui doncs pot entrar tranquil·lament amb el seu animal de companyia. Hi ha alguna mena de requisit per poder accedir a tots aquests espais, regidora? Sí, t'explico. Hi ha unes certes obligacions, que és que sempre han d'anar lligats i els gossos potencialment perillosos, a més, han de portar morrió. Si tinguessin alguna necessitat, com sempre, com si fos al carrer, recollir-ho i netejar, no molestar, sobretot, i, o sigui, tindre un bon comportament i el gos també. I llavors, doncs, així com a algú més tècnic, més de la salut i de la higiene dels nostres animalons, doncs tenim que els gossos haurien d'anar sempre, han d'anar sempre amb el xip, a portar sempre el que seria aquell certificat de que està censat al municipi i després en bones condicions higièniques i sobretot sanitàries, no? Pensem, l'altre dia ho comentava, que tenim uns 1.200 animals de companyia censats aquí a la Torre, però que quan fem una valoració, un estudi amb el que serien els registres del Col·legi de Veterinaris, veiem que tenim 2.650 animals xipats, amb el que encara ens queda molta feina per fer perquè el 60% d'aquests animalons no censen a l'Ajuntament, no? Llavors, sí que és important, perquè jo faig sempre molt d'èmfasi en el tema de no molestar, del bon comportament, de si tenen alguna necessitat recollir-ho i netejar, no? Primer de tot, hem de recordar que l'acompanyant humà sempre som els responsables dels desperfectes, les molèsties o la brutícia que puguin causar. Però, a banda, hem de ser conscients també, i aquesta és una de les assignatures que potser tenim alguns dels posseïdors d'animals de companyia. Aquí a la Torre hi ha moltes bandes, que és que és cert que donem veu i donem un pas en el que serien els drets dels animals, però no hem d'oblidar que aquelles que els acompanyem, aquells i aquelles que els acompanyem, tenim unes obligacions i que no aconseguim més acolliment de les restes de persones que potser no són tan pet-friendly com nosaltres, precisament pel tema de l'incivisme, no? Per tant, és important sempre recalcar aquest ús responsable, no? Aquest ús responsable de les instal·lacions per part dels propietaris, sí, en relació amb els animals. Doncs bé, per anar tancant ja l'entrevista, entenc que estan oberts a més comerços, no?, que es vulguin adherir a la causa. Què han de fer? Sí, de fet, el dimarts tancàvem amb 35 comerços i ja en portem 45. Això vol dir que la cosa està anant prou bé. I llavors, doncs, tots aquells que encara s'hi vulguin sumar han d'enviar un e-mail a benestar.animal@torredembarra.cat amb el nom del comerç, la persona de contacte, quina activitat fan i llavors un número de telèfon i un mail. Doncs queda claríssim, tots aquells comerços que es vulguin adherir encara estan a temps. Moltíssimes gràcies, Angie Muñoz, regidora de Benestar Animal de l'Ajuntament de Torredembarra, per aquest temps, aquesta estona, i bé, esperem veure molts animals de companyia per una de Torre i per molts altres espais del municipi. Esperem. Moltes gràcies per convidar-me i, bueno, una salutació a la Maraia, i no me'n recordo del nom, de la... Oreo. De l'Oreo. Molt bé, moltes gràcies. Fins la següent. Gràcies. Fins la propera. Adéu.